meva feina a l'escola em dedico principalment a donar les classes del que és auxiliar de cambrer. També fem l'especialitat de cambrer a vegades i fem els mòduls d'especialització de producte. Vi, cervesa, cafè... Pensé de hacer un curso de camareros, ¿sabes? Como hablo idiomas, pensaba que el curso de camareros me va a servir bien. Y bueno, con la ayuda de una fundación pillé el curso de la cocina aquí en el restaurante Jens. Bueno, entré a hacer el curso, bueno, tenía muchas ganas de aprender y me encontré con el Alfons, con la Olga, la cocinera aquí, como también me ayudaron demasiado para aprender. Y bueno, lo hice bien, el curso lo hice bien. Luego decidieron de contratarme y mira, ahora ya estoy trabajando y estoy contento con todo el mundo. Un plaç de temps molt petit veus el fruit del teu treball, que tu passa per aquí un grup i se'n va a fer pràctiques i quan tornen de fer pràctiques molts et diuen he trobat feina i això és molt gratificant, perquè veure com ajudes a la gent, com realment els hi dones els mitjans perquè ells es busquin la vida i això fa que les seves vides canvin moltíssim, amb un plaç de temps molt breu, perquè potser som gent que són aturats de llarga durada, que potser fa 3-4 anys que no aconsegueixen pels seus propis mitjans trobar feina i fent aquest curs tan curt realment surten amb una base per això, no? Saben tallar, saben netejar, saben moure's dintre del que és una cuina, portar un servei i això ens ho dona l'avantatge que nosaltres, per mi, crec que és la més gran, el tenir un restaurant obert al públic, que aprens a treballar treballant des del primer dia. A nivell personal, sempre que hem rebut algun d'aquests nois, les experiències han sigut molt positives, tant per a nosaltres com a empresa com per a ells com a futurs treballadors. Amb nois que han començat fent unes tasques molt bàsiques i han acabat sent un membre més de l'equip. Me gustó hacer prácticas porque ya era como incorporarte al mundo laboral y ya era un restaurante que no fuera como una escuela, ya en serio con los clientes y tal, y ya empezar a aprender lo que sería el oficio de verdad, en un restaurante sin que sea una escuela. Hombre, si es la escuela y fallas, pues estás aprendiendo, no pasa nada, pero si es ya una cosa más seria, ya si fallas se nota más y entonces hay que aplicarse más y ser más constante.